Escolta, la teva moto serà molt guai. Ui, ja la veuràs sencera. A casa me'n paguen un trosset cada mes. I per què compres una moto a trossets si Banca Catalana te la regala ara mateix? Demana aquest fullet a qualsevol de les nostres oficines i veuràs com si a casa teva obren un compte regal, Banca Catalana et regala una moto d'Herb. No val a badar? Compte regal de Banca Catalana. En 10 minutos está lista la fabada. Os espero. Que ho veieu? Avui en Quini ha convidat a menjar fabada tot l'equip. Fes-los la litoral, li ha dit la dona, que és la que mengem a casa cada setmana. Autèntica fabada asturiana amb tots els ets i uts. Fabada litoral. Con Litoral se van a poner las botas. Hi ha un món d'imatges perfectes a les cintes de Videoscotch. Cintes de Videoscotch per conservar fidelment les teves pel·lícules preferides i guardar vives les teves alegries. Cintes de Videoscotch per gaudir una vegada i una altra d'aquests moments màgics. Cintes de vídeo Scotch. No hi ha res tan bonic com una bella mirada. No permetis que res la contamini. Coliri Alfa, una llàgrima artificial que neteja i protegeix els teus ulls i els fa lluents i bonics, perquè uns ulls sans de mirada neta són uns ulls més bonics. Fes servir cada dia Coliri Alfa i ja veuràs que bé. Vic, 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 Vic. Vic, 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 Vic taronja. Vic, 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 Vic cristall. Vic taronja. Vic cristall. Dues maneres d'escriure bé. Vic taronja de línia fina. Vic cristall de línia normal. Vic taronja. Vic cristall. Dues maneres d'escriure bé. Vic, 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 Vic. La naturalesa es fa sabor. El del nou formatge Carvel, ara més manxego. El nou formatge Carvel en l'aperitiu, en el berenar, en la seva alimentació completa i rica. Tingui sempre a casa seva el nou formatge Carvel. Nou formatge Carvel, garantia de qualitat. Tan fresc com sempre. Ho sabia que vindries. I amb què ha pintat aquesta línia tan llarga? Amb Titan Lux i Titan Export. Doncs posi'm 1 quilòmetre de cada. Titan Lux i Titan Export. Una gran línia de pintures. Nori renta llana, Nori renta llana, i la roba delicada te la deixa com a nova, ni encongida, ni estirada. Queda molt suau i esponjosa, dona gust acariciar-la, i la roba delicada reanima els seus colors. Si amb Nori tu... Nori renta llana i la roba delicada. Aquesta és la nova generació de copiadores sèrie 10 Maratón de Xerox. Copiadores amb la tecnologia electrònica més avançada. Copiadores que amplien, redueixen, classifiquen i grapen. Que resisteixen hores i hores treballant i arriben sense parar fins al final. Sèrie 10 Maratón Xerox. Hi ha qui pugui superar aquesta marca? Hi ha altres copiadores, però no són Xerox.